Senyores i senyors, arriba directe des de Muntanyola, l'increïble, l'admirable, l'inconfusible. Rebem amb un fort aplaudiment en Peyu! Bona nit, què tal, gent de Lleida, la plec del Cargol, 40... Ah, cago en Déu! Hòstia, Dani, el confeti. Molts pares molt catalans, dels de veritat, vull dir, catalans d'aquests de... Saps què vull dir? A casa meva, el d'en Pujol no està clar que sigui veritat encara, saps? Vull dir que no. Té un tràiler de pa de pessic, oh, que bo! Me'n recordo que berenàvem amb un amic meu allà al pantano de Sau, que estàvem berenant pa de pessic, n'hi va caure una terra, va xupar l'aigua de tot el pantano. Llamo de Movistar, ¿es usted don Peyo? Peixo? No, Peixo, Peyu. Perfecto, don Peyo. No, és Peyu. No, Peyu, con I, Peyu. Els borbons tenen un gen, tenen dos, però un dels dos, en general, lo de la caça ho han practicat tant el pare com el fill, Vull dir, lo de treure l'escopeta a passejar pels puestos. En aquest piano que tenim aquí, que és un organillo d'aquests clàssics, aquí tenim tot gravat, els sorolls de tot i tal, i llavors anem tirant coses, per exemple, tu apretes aquesta tecla, sona, coita. Festa major. O, per exemple, si no és una festa major, d'aquí. Festa del barri. No, Peyu, con I. Ay, qué número más curioso, ¿no es de aquí? ¿De aquí? Bueno, ¿de aquí de dónde? Porque usted de dónde llama, ¿dónde está exactamente? No nos permite dar este tipo de información, don Peyo. No, és que és Peyu. Peyu. Són bons els carquinyolis, Aquells ametlles, aquell rosegà. I tous, molt tous els carquinyolis. Una cosa que qualsevol país una mica desenvolupat ho quedarien a la bessura i aquí ens ho mengem, Llum de la meva vida. Música i veu en directe, vinga, mans amunt. Rosó. Em va cardar una granissada tota la cama cap aquí, cap d'allò, tota la cama la tinc a tomar pel sac. Vull dir que me l'han d'amputar, tinc hora la setmana que ve perquè me l'amputin. Tinc la dreta podrida, mira, com a Europa, tot podrit. Sí, da igual, peixos, no pasa, peixos. Ay, pero Peyo en catalán no significa pez, ¿eh? No, peces es peixos, es otra cosa, pero es que yo soy peyo, no tiene nada que ver.